Per donar compliment al seu mandat de propulsar la recerca de la història de l'art hispànic, la Fundació Ametller ha comptat des dels seus inicis amb un arxiu fotogràfic especialitzat integrat en l'actualitat per més de 500.000 de fotografies, entre negatius i imatges digitals, tot degudament catalogat i indexat. Paral·lelament, la Fundació ha conservat diversos fons documentals històrics relacionats amb la família Ametller, amb la seva empresa xocolatera, amb l'Arxiu Mas de Fotografia i amb la pròpia Fundació. Són uns fons d'indubtable interès, però no essent específicament rellevants per a la història de l'art, fins fa pocs anys no havien rebut gaire atenció i no havien estat objecte de cap tractament catalogràfic. Ara, amb la col·laboració de l'Arxiu Nacional de Catalunya, està previst emprendre la descripció i la indexació dels esmentats fons documentals a fi d'incorporar-los a la xarxa d'arxius de la Generalitat. Un segon front d'actuació tindrà com a objectiu l'arxiu fotogràfic per tal d'accelerar la digitalització dels negatius històrics, garantir unes condicions de conservació òptimes per als mateixos, fer difusió a través de les xarxes de tot aquest material i crear una còpia de seguretat externa del banc d'imatges.